Hola i benvinguda a aquest vídeo d'Àdia. Feia molt que no ens veiem en vídeo i aquí estic avui amb una companyia molt especial. Aquí tenim a la Tessa i el Goku. Més enrere tenim a l'Eragon amb la cueta curta i bueno, s'aniran movent. Avui estic aquí per fer-vos una petita meditació, ja que començarem a fer tallers en grups reduïts de meditacions entre cavalls, en els que podreu conèixer doncs, aquesta petita manada de cavalls que viuen en semillibertat, que si em seguiu sabreu que fem les constel·lacions amb cavalls amb ells, i els cavalls són un mirall a nivell emocional. Llavors ens permeten reconèixer molt bé els millors processos de relaxació, perquè ells ens demostren amb els seus actes quan realment nosaltres estem relaxats. I d'ells podem aprendre molt, perquè al ser presa estan molt presents, perquè hem d'estar atents per un tema de supervivència. En canvi, els humans, pel fet de que tenim consciència i raonament, vivim molt en el passat i en el futur. En canvi, a l'estar amb ells ens obliguem a estar presents i per això crec que aquestes sessions de meditació entre cavalls poden ser tan riques a nivell individual i a nivell de poder-ho compartir un petit grup de persones amb un petit grup de cavalls. Llavors avui us porto una petita meditació entre cavalls. No serà ni de bon tros com està aquí, però desitjo que et serveixi. Serà una meditació pels dies que acabem molt carregats, quan el que ens passa també molt als humans és que tenim molts estímuls i cada vegada són com estímuls més agressius. Les notícies cada cop són més agressives, els programes de televisió també, les pel·lícules, cada vegada tenim més estímuls, més pressa, tot ha d'anar més ràpid, més eficiència. I això ens genera uns estats de nervis i d'ansietat i d'estrès al cap del dia que fan que no puguem descansar bé. Ara veurem el noble que ens passa per darrere. I per això crec que aquesta meditació entre cavalls t'agradarà i et serà molt útil, la pots fer en qualsevol moment, és curteta i crec que t'anirà molt bé. Jo la utilitzo sobretot en els dies en els que vaig com molt sobrepassada i ni del fet de menjar gaudeixo, no? Perquè estic pensant en això, amb l'altre. O bé arriba la nit i és l'hora de descansar però estàs com molt activat i no estàs en aquell punt de descans. Llavors doncs anem a fer aquesta meditació. T'aconsello que trobis un lloc, pots seure al terra amb l'esquena recta, jo tinc un coixí, o bé ho pots fer sobre una cadira amb els peus sobre el terra i tranquil·lament pots anar tancant els ulls, respirant. Pots treure l'aire per la boca unes quantes vegades per alliberar tensions. I t'observes com estàs. Observes els moviments que té el teu cos. Sense voler canviar res, senzillament observes i respires. I vas observant com el sol fet de respirar lentament t'ajuda a que aquesta sobreactivació, aquest descentrament en moltes ocasions, es va posant a lloc, poquet a poquet. Intenta respirar lent i silenciosament. I vas observant l'aire que entra als teus pulmons, com és energia de vida. I a l'exhalar, com el teu cos s'allibera de toxines, de tensions, de presses.
Molt bé. I ara estaria bé que tinguis alguna part del teu cos en contacte amb el terra. Visualitzaràs que sota teu hi ha un terra fèrtil. I començaràs a visualitzar que cap al terra van lliscant des de tu les tensions. Com realment aquesta energia que et sobra va lleugerament endinsant-se en la terra, profund, profund. I vas respirant i observant com amb cada exhalació tota aquesta energia que va cap al terra et va deixant lliure. Tot aquest excés d'energia que no et pertany, que l'has agafat en un moment de nervis, en una conversa, pensant en excés. I a poc vas notant com vas retornant al teu estat d'equilibri, de benestar. I alhora també visualitzaràs com per la teva coronilla van anant cap al cel, cap a la lluna, cap al sol, cap on tu vulguis, tots aquells pensaments excessius. La pressió mental. Fins i tot si tens mal de cap, visualitzaràs com aquesta tensió va cap al sol, cap al cel, trobant un punt en el que canviarà, es transformarà, es transmutarà en alguna cosa nutritiva. I vas respirant tranquil·lament. I quan sentis que ja t'has alliberat de les tensions, del pes, de l'energia d'altres que has anat agafant durant el dia, durant la setmana, començaràs a visualitzar que la teva energia, tota aquesta energia que has deixat, potser en un moment també d'estrès, en estressar-te en una cua que era massa llarga, en agobiar-te perquè les coses no van al ritme que t'agradaria. Vas observant com si una llum i del color que tu vulguis, tota aquesta energia que et pertany i que has deixat en algun moment, en algun lloc, sense ser conscient, va tornant al teu cos. I et va generant un estat de benestar, de confort. I et vas retrobant el teu equilibri en l'aquí i l'ara. Fins i tot si ho necessites pots tocar els teus braços, les teves cames i realment notar-te, notar que ets aquí. I tornes a respirar aquest estat intern. Aquest estat intern d'equilibri. De cuidar la teva energia i de gaudir-la en l'aquí i l'ara. Desitjo que et trobis millor, que et sentis més centrada, més arrelada amb la teva energia. Pots seguir respirant aquí l'estona que necessitis. O bé pots anar movent ditets de les mans i dels peus i a poc anar tornant al lloc on estàs, a l'habitació en la que estàs. Per seguir amb el que quedi de dia o per anar a descansar
amb aquest estat d'equilibri i calma. Que tinguis un feliç dia i una feliç setmana.